Em dic Josep Maria, estic aquí al Centre Maresme i vaig agafar l'entrenador personal al Xavi perquè volia millorar diversos aspectes, el to muscular, diversos aspectes que per mi mateix no podia assolir o em creia que no podia assolir i per això vaig agafar-lo amb ell i crec que en aquesta època, en aquests mesos que porto ja fent entrenaments, he millorat bastant. Doncs portem 6 mesos treballant amb el Josep Maria. El seu objectiu principal era agafar més to muscular, agafar més resistència i amb això portem treballant ja 6 mesos. Anem fent un treball de musculació a sala, després un treball funcional cada setmana que ens veiem i després inclús l'altre dia vam estar treballant a la sala de l'Xtrem Maresme. Un treball més divertit, molt més intens i els objectius i les ganes de fer estan setmana a setmana. Continuem entrenant i posant-nos forts.